A continuació, pujarà el grup de Tornavis Teatre, grup de teatre molt vinculat a les lluites socials de la ciutat, i ens representarà, uns textos d'esdeveniments reals i de testimonis reals. Podeu pujar com vulgueu. Quan vaig aixecar la vista em vaig trobar
amb les cames de la gent antidisturbi. Bé, més que amb les cames, amb unes enormes botes i uns protectors de ginolls que m'aferraven cap al terra. No sabia què estava passant. I aleshores la gent em va dir: estira't a terra. M'ho va haver de repetir unes quantes vegades perquè en aquell moment em va costar reaccionar. Em va agafar les mans i me les va posar a sobre i em va fer més força cap a terra. En aquell moment estava sorpresa, impressionada, astorada. No sabia què estava passant. El meu cap era un batibull d'idees. Aleshores em van posar el genoll a l'esquena i em van tombar més fort. En aquell moment el sentiment va ser d'impotència, de ràbia, de por a passar per un procés judicial, de por a perdre la feina, de no saber qui m'estava agafant aquelles mans. Aleshores em vaig notar que m'ofegava i vaig intentar aixecar el cap, però no em va deixar. Però jo notava que m'ofegava de veritat. Aleshores em va mirar i em va girar. No li vaig poder veure la cara, només els ulls, sota aquell buf. I aleshores em va dir un discurs moralista de que la violència als carrers no servia de res i que anar amb els que anaven tapats només em duria problemes. La ràbia em va inundar, perquè els únics que estaven exercint violència i que anaven tapats eren ells, i sí, m'estaven dos problemes. És una situació especial quan sents caure la repressió sobre teu sense sentit. Ets víctima de la brutalitat policial. Quan te n'adones que és igual que el que hagi fet, que ells poden dir el que vulguin de tu, que poden fer el que vulguin amb tu, aleshores et prens la vida d'una altra manera. És igual que hagis cremat un bar, és igual que passegis pel carrer, et poden acusar del que vulguin. Si ens hi discutirà. Evidentment, la irracionalitat de la classe dominant té la seva transparència en la mentalitat dels dominats. I és per això que s'ha de fer front al pensament vulgar dels teus companys, familiars, coneguts, que et diran: si t'han detingut és que alguna cosa malament ja s'ha de fer. No intentis canviar el món, no serveix de res. Quan cau la repressió sobre teu, a part de constatar en primera persona la irracionalitat del sistema, cosa que ja sabies veient com està el món, amb Amèrica Llatina, Àsia, Àfrica, que malviuen per engreixar els països rics, o els milers de suïcidis causats per desnonaments injustos, o, com per exemple, els milers de polítics que encara estan pels carrers passejant tranquils. Te n'adones també que aquesta repressió no la vius només tu, individualment, sinó la viu la col·lectivitat a la que en formes part. El millor de tot plegat és que s'ha incrementat la presa de consciència des de la vessant col·lectiva del procés. La injusta violència legal exercida en totes les seves manifestacions, més o menys explícites, no fa res més que afirmar-nos que cal crear una alternativa radical i integral. Sents un oli que permet construir una alternativa per crear un futur millor, per crear un col·lectiu. La solidaritat expressada en una trucada, assistint a una assemblea, a una concentració, penjant una banderola al teu balcó, és igual com sigui la seva manifestació. És el que ens produeix odi, ràbia, perquè és això el que ens manté nosaltres vius objectivament. És això el que fa real la seva irracionalitat com a sistema. I és per això que volen acabar amb la nostra solidaritat. Empetitida, ferida, esclafada com un cuc de fiscos. Em sento aïllada en el món exterior. Un animal em colpeja, em pateja, rabiós. Un animal m'escup, insults que ressonen. Dins d'un miserable portal, on els crits tremolen, però els cops mai no s'estoven. De lluny, algú clama justícia, però l'animal respon ràpid amb un bram que es borra ràpid al reclam. Arronsada, violada la meva vitalitat, destrossada la meva dignitat. Jo no sé on tinc el cap, l'animal no m'ha acabat d'estomacar. Una altra bufetada. No m'hi veig amb cor. No m'hi veig amb cor. Segueixo amb l'ànima encorbada i no faig res perquè ara és atacada i em crema roent. Se t'amoï la mirada. M'aixeco, suplico, exigeixo, ningú no escolta, un cuc escapat. De cop i volta tot s'atura. Entrem a un cotxe. La gent murmura. Tot s'ha acabat, però tot just
acaba de començar.